presentació del grup del Màster GESAP i us venim a presentar el nostre projecte, el projecte PIPAMAR, Programa d'Atenció Integral al Pacient Ancià amb Medicació del Risc. Les raons per les quals hem elegit aquest, eh, aquest motiu va ser la nostra pràctica clínica diària, que ens va fer sospitar que hi havia molts problemes de, relacionats amb la medicació dels pacients ancians eh, i amb les seves medicacions. Ho vam corroborar fent búsquedes bibliogràfiques i llegim publicacions al respecte. Quins pacients vam elegir al el, el, el nostre projecte? Doncs van ser pacients majors de 80 anys que vivien sols, que estaven assignats al capú del Vendrell, podien tenir alguna ajuda esporàdica i podien tenir dificultats visuals o manipulatives. El que no podien tenir era un deteriorament cognitiu, ja que volíem una comunicació fluida amb els nostres pacients. L'últim criteri d'inclusió eren aquests pacients que havien de prendre eh, medicacions del risc. El nostre projecte estava dividit en quatre objectius. Podríem parlar de l'objectiu principal com a l'objectiu de reduir els esdeveniments adversos perquè fa a la, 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 la medicació del risc en pacients de més de 80 anys i que viuen sols. Com a objectius secundaris, el nostre objectiu era crear un circuit eh, multidisciplinari que ens permetés optimitzar aquesta comunicació entre els diferents professionals i millorar l'adherència d'aquests pacients. També teníem com a objectiu augmentar l'adherència del tractament, sobretot de pacients majors de 80 anys i que vivien sols. I finalment, podríem concloure la part dels objectius com la creació d'una eina informàtica que ens permetés donar aquest suport entre els usuaris i, i els professionals. Vam crear dos qüestionaris Eh, propis nostres i també vam fer servir dos qüestionaris validats, el qüestionari de fragilitat, l'índex fràgil i el qüestionari ARMSEM. I finalment vam crear un algoritme d'actuació que ens permetés doncs, millorar aquesta comunicació entre tots els, entre tots els membres que, que teníem eh, que participaven en el nostre projecte i en el nostre pacient. Aquesta és l'aplicació la, que vam crear per smartphones, en aquesta aplicació el pacient se la podia descarregar i bàsicament el que trobàvem eren dades d'identificació del, del nostre usuari, números no? de telèfons, adreces, si era home o dona, les edats, eh, i a més a més també ells podien clicar quina era la medicació del risc que, que tenien no? a, la seva, a la seva sire. Inicialment vam fer una primera trucada telefònica per concretar aquesta visita als domicilis i després, un cop arribàvem als domicilis, doncs, fèiem, eh, bueno, passàvem aquests qüestionaris que ens permetia conèixer quina era eh, el, la detecció de necessitats d'aquests pacients. Els resultats. Se'ns va facilitar una, un llistat de més de 500 pacients que, amb ajuda de l'equip d'atenció primària, eh, ens van ajudar a, a obtindre la nostra mostra final de pacients, que va ser un total de 10 pacients els hi van passar eh, l'índex fràgil BIC i com podeu veure en aquesta gràfica, el 60% dels pacients tenien una fragilitat inicial i el 20% una fragilitat intermitja. En quant al tipus de tractament, vam tenir 6 pacients amb tractaments d'insulina, 5 amb anticoagulants orals i un pacient amb pagats mòrfics. Val a dir que dos d'aquests pacients tenien dos de les medicacions catalogades com d'alt risc. Pel que fa al qüestionari, de, al qüestionari ARMS, com podeu veure, aquests diferents ítems van ser, es valoraven en aquest qüestionari i hem de dir que tots ells van ser millorats un cop havien fet la, la intervenció, és a dir, pacients que oblidaven prendre la seva medicació, que modificaven les dosis, que per motius econòmics no anaven a les farmàcies a buscar la seva medicació o pacients que pel simple fet de em trobo bé deixaven de prendre aquesta medicació. Tots aquests ítems que havien valorat en aquest qüestionari un cop havien fet la intervenció van resultar molt positius. De la mateixa manera, amb la, amb la revisió de la farmació, la que nosaltres vam, vam, donar, vam crear aquest, aquest nou qüestionari, els tipus d'errors que més vam trobar, que ho veieu amb aquest verd, eh, com per exemple oblits, manca de comprensió, caducitats, que n'hi havien, vam trobar moltíssimes a, als domicilis, duplicitats de medicació, tots aquests eh, aspectes que vam valorar, un cop vam anar a fer la, la postintervenció al cap d'unes 12 setmanes, eh, tots ells havien millorat. Molt bé, aquí tenim les conclusions. Nosaltres vam fer una intervenció individualitzada i confortable al domicili del pacient fràgil. Va ser una intervenció interdisciplinar. Van intervindre tots els agents de l'equip d'atenció primària, les farmàcies comunitàries que van ser de gran ajuda, tots els cuidadors formals i informals i altres agents, com ha dit la meva companya. La comunicació interdisciplinar es va fer sobretot per via correu electrònic, per WhatsApp i per mòbil. Vam donar les recomanacions als nostres pacients d'utilitzar l'SPD, que és el sistema personalitzat de dosificació. Eh, vam recomanar portar al punt cigre tota la medicació caducada que ja no feien servir i es van donar eines per recordar i facilitar la presa de, medica de medicació. Es va millorar en el 60% dels oblits de medicació i es va reduir a zero els errors magatzematge. També es va fer una reducció del 50% de les duplicitats de fàrmacs i el 20% dels errors de prescripció. En resum, podem dir que s'ha millorat en el coneixement de la malaltia, el tractament i el compliment terapèutic, millorant també l'autonomia dels nostres pacients. Com a punts molt, molt clau seria la necessitat de crear una eina que ens permetés una comunicació molt més fluïda amb les farmàcies. Nosaltres ho hem fet mitjançant el, el correu electrònic, però sí que és cert doncs, que un dels aspectes que consideraríem perdó, que considerem clau seria introduir les farmàcies comunitàries a la història clínica del pacient. Així com també us explicàvem abans, l'aplicació que nosaltres havíem creat per a aquests pacients majors de 80 anys, és cert que la nostra mostra, sent major de 80, molts pocs pacients tenien smartphone. Aleshores, les famílies, el que sí que han considerat, doncs, aquesta aplicació o els vídeos educatius que hi havia, que també seria una bona idea d'incloure a la meva salut.